Aprendre és divertit. Llavors, per què són avorrides moltes classes? És que perquè els alumnes ens facin cas hem de ser rígids. Ostres! Ja, però aprenem millor si algú és dur amb nosaltres? Home, a l'exèrcit sí. Bé, doncs canya als alumnes i aquí s'acaba el vídeo. No, home, no, podem parlar-ne. Ah, d'acord. Com aprenem més? A hòsties o per curiositat? Mireu, la motivació per aprendre és clau perquè una persona ho vulgui fer. L'escola és obligatòria i tots hi hem de passar. Però i si a més tinguéssim ganes d'aprendre? Seria un somni. Alguns alumnes, de forma natural, entenen els codis que fem servir i els va bé. Però i tots aquells rebotats amb el món? Aquests són carn de claustre i fracàs escolar. Hem de fer moltes hores de classe, i això cansa, ho sé. Els alumnes d'entrada són reacis a aprendre. Però perdoneu, hi ha continguts i professors que no els salves per enlloc. Si no sou d'aquests, deixeu de mirar el vídeo i aneu a corregir exàmens que teniu molta feina. Si us sentiu interpel·lats, escolteu atentament. Els coneixements que tu tens i els alumnes encara no són una barrera, són una oportunitat. T'imagines que tinguessin la passió per aprendre el que tu ja saps? És evident que no a tothom li hauria d'interessar igual la teva assignatura, que, per cert, és la més important. El teu repte no és transmetre continguts, això ho pot fer una màquina. El teu repte és explorar com pots seduir i motivar a tots aquells que d'entrada no tenen cap interès en aprendre allò que tu saps. Com pot ser que no els agradi? És que a tu tampoc t'agrada tot a la vida, no? Doncs posa't a la seva pell. Ho hem de fer? D'acord, però com? El com es diu metodologia. I aquí anem més fluixos. T'has plantejat provar noves coses per impactar en els alumnes? No parlo de tecnologia, parlo d'estratègia. Prova coses, arrisca't, la cagaràs segur. Però i si de cop i volta funciona? D'això en diem ciència, no? Doncs ningú millor que tu per provar-ho. Jo no en sé de matemàtica, història o llengües, tu sí. El que has fet fins ara ja sabem que ho fas molt bé. No pateixis, ho tindrem en compte. Però els alumnes d'ara no són com els d'abans. Alguna cosa hauràs de fer, no? No tinguis por, estem al teu costat. Les passions que tenim a la vida sempre tenen un origen. Familiar, d'un ídol, d'una pel·lícula. Quan veiem allò pensem, ostres, això seria la bomba fer-ho. Fins i tot a vegades només amb l'impacte d'un sol moment ho convertim en la nostra professió per tota la vida. És màgic, no? El més reconfortant de fer de professor és que anys després et trobis un alumne i et digui em vas marcar tant que m'he dedicat a això. Uau! Això compensa moltes hores de treball. Si fem classes avorrides sense sal que les podria fer qualsevol, no fem bé la nostra feina. Hem de ser com uns artistes que a cada funció ho donen tot perquè tenen el públic diferent. En una aula sempre és el mateix, però si esperen amb emoció que arribi la nostra classe, és que anem per bon camí. Ànim i a la feina. El públic us espera.